Hem anomenat aquest capítol vuitcentisme i, evidentment, doncs, això fa referència al segle XIX, que en italià li dirien l'Ottocento, igual que després el noucentisme fa referència al 1900, al segle XX, però també doncs, ho podríem haver classificat més. Aquí, per cert, veiem l'antiga borsa, el Borsí. Aquesta va ser la primera borsa a Barcelona, abans que es desplacés a l'edifici de la Llotja, estil gòtic interior, neoclàssic l'exterior, i després un edifici modern a Passeig de Gràcia. Però doncs, més detalladament, categoritzant més, un segle dona per molt, i doncs, podríem haver començat, com de fet ho hem fet amb el neoclassicisme, que sí que li hem dedicat un capítol exclusiu. Aquí, per cert, un dels nous herois de la societat, com és Hermes, Mercuri, amb el característic casc d'Astèrix i l'anomenat caduceu, que és com un bastó amb dues serps, o en ocasions tan sols una serp, que doncs, és el déu protector del comerç. I a l'altra banda, ara veurem una estàtua d'una noia doncs, recolzada o suportant una roda, part d'un enginy d'una màquina, perquè aquesta noia, com tantes que hi ha a Barcelona, juntament normalment com a parella amb Hermes o Mercuri, representa la indústria, els dos grans motors doncs, que estaven fent créixer i transformar la Barcelona del segle XIX, que ja havia començat la remuntada o la renaixença econòmica de Catalunya, o més aviat ja havia començat la revifalla econòmica cap a mitjans del 18, fins i tot abans, ja quan es començava a arribar a mercats americans i doncs les matèries acabades a Barcelona que provenien de tot el territori a través dels eixos de la costa i dels rius Cardener i Llobregat, doncs ja es començava doncs, a Barcelona a agafar aquest caràcter comercial, quelcom que després es va fer doncs, ja més continuat i més ferm amb el protoindustrialisme i en aquesta època ja amb la industrialització de Catalunya i de la seva capital, però com dèiem, doncs, podríem haver-ho categoritzat doncs, més detalladament dient doncs, historicisme, eclecticisme, neogoticisme, com de fet li dedicarem un breu capítol, o fins i tot premodernisme. Però ho ficarem tot en aquest calaix de sastre perquè a vegades doncs, els estils no estan tan definits de tal manera doncs, que una definició global doncs, serveix doncs, per encabir totes les mostres que anirem veient. Ara estem doncs, pel carrer, transitant pel carrer Avinyó. En aquesta època encara la ciutat no s'havia obert a l'Eixample, com sí que faria cap al 1860 o 62, quan van començar a desmuntar o van acabar de desmuntar les muralles, però això no treu que en el casc antic, a Ciutat Vella, doncs, comencessin a reformar-se moltes finques, ja no feien allò que havien fet durant les últimes dècades o 200 anys d'anar afegint plantes, en el que abans
eren tallers de planta baixa i una planta on vivien, com aquesta que veiem aquí a l'esquerra. Comença ja una altra vegada a posar-se de moda l'art de mig punt, però ja no amb funcions de suport, sinó més aviat decoratives i amb una llum força més ampla. Els balconets, com veiem aquí, que eren més propis del setcentisme, de rajoletes i agarres de ferro, ja substitueixen per lloses força gruixudes com d'un pam de, de pedra. I aquí estem arribant a un tipus de carrer, mig plaça, que emula els circus d'Edimburg i després també desenvolupats a altres llocs del Regne Unit, com Londres, que bàsicament doncs, eren carrers que s'obrien de manera circular per trencar amb la monotonia de la línia recta, però veiem també una de les característiques de l'urbanisme vuitcentista, que ja comencen a planejar tot un seguit de finques en línia de tal manera doncs, que obeeixen a una idea determinada. Una avinguda o un carrer més estret, sempre en línia recta, ja tot es posa al mateix pla, no un edifici més sortint, l'altre més endarrerit, i sobretot també les cornises. Totes les cornises estan alineades. Ja no sé allò d'un pujar i un baixar, una muntanya russa dels terrats. Amb el vuitcentisme doncs, comença l'urbanisme que ja havia donat al barroc, doncs, un urbanisme més ortogonal. I aquí estem ja a l'Eixample. Finalment Barcelona surt de les seves muralles i comença a conquerir tot el Pla de Barcelona, i aquí estem davant del seminari que es va cremar a la Guerra Civil, tot per dintre, la carcassa exterior es va conservar en aquest estil, ja que el podríem anomenar d'historicista i alhora d'eclecticisme. Historicista perquè recorda estils tardobarrocs, com a la primera planta, aquesta motllura que ressegueix la part superior de les finestres, o la mateixa entrada, com si fos d'inspiració romànica, més que clàssica, com hem vist abans en un parell de finques, però on està el sant, en l'arc superior, doncs té una forma lleugerament apuntada, referents de diferents èpoques, de tal manera que també és eclèctic, historicisme eclèctic. O els mateixos pinyons que estan damunt d'aquests pilons de l'entrada, doncs també és una forma com si fos la flor de lis que portaven el sceptre. Els reis francesos també tindria alguna reminiscència gòtica, amb la qual cosa també tindria aquest component neogòtic, però si veiem la cornisa, amb aquest ràfec generós, no és pas gòtic, i això doncs, és el que va fer aquest període. Ja des de la segona meitat del 800. Aquest vuitcentisme al principi era doncs, com més clàssic, art de mig punts, i després ja va començar a ser com més medievalista. Però com dèiem, aquella cornisa no era gens medieval. Amb la qual cosa doncs, estem veient la gràcia de l'eclecticisme que va combinar com enganxant, posant aquí i allà elements de diferents èpoques i de diferents estils. Aquí veiem el que va ser, i ja no és la fàbrica, però és com una seu corporativa i té un restaurant, un bar molt de disseny, de la Casa Moritz. La Casa Moritz, que es va fer en un dels primers carrers moderns de Barcelona, com va ser la Ronda. I, de fet, va utilitzar pedres de la mateixa muralla. L'esmantellament de la muralla va ser una bona operació social perquè va donar treball a molta gent, obrers que estaven a l'atur, i alhora després tot el cost de pagar aquesta gent en part es va compensar amb la venda de les bones pedres ja tallades als carreus de Montjuïc, que sobretot es feien per les plantes baixes per donar aquesta solidesa visual, com a mínim, als edificis, i en els marcs de les finestres rectangulars normalment també s'utilitzava encara la pedra de Montjuïc. Però veiem un aire com si fos de Hessen, de Darmstadt o de l'oest d'Alemanya. I, de fet, el senyor Moritz
com també el senyor August Damm, doncs venien de la zona d'Alsàcia, no ben bé d'Alemanya, però una zona germanòfila o germanoparlant de l'actual França, que sempre va estar en disputa, que va ser Prússia i Alemanya, i per això doncs, té aquests tocs de barroc alemany, sobretot aquesta elecció de pedra lleugerament fosca, amb l'arrebossat d'aquest color groc, aquestes balustrades lleugerament allargassades, just al centre, també aquest petit frontó, no ben bé d'un triangle baix, sinó com més elevat. Veiem encara com tenien aquesta afecció pels motius clàssics, no només barrocs, com també aquestes cartel·les, que és com una mena de rectangle amb les cantonades o el perfil exterior com lleugerament trencat, i just al centre una el·lipse, que en els llibres antics o també en edificis a vegades doncs, eren com retrats, sinó també per aquestes línies verticals, petites línies verticals, els triglifs. I bé, doncs hi ha la modalitat d'edificis públics, com hem vist al seminari, o en un altre capítol la Universitat de Barcelona, seus corporatives, i tenim els jesuïtes que segueix aquest llenguatge, en aquest cas seria com més neorenaixentista. Recordin aquests palaus de Roma o de Florència, que doncs, tenen com 3 plantes i doncs, per donar-li vivacitat, doncs, feien una amb frontons triangulars, l'altra amb frontons plans, la planta baixa amb forma com més de relleu, els carreus, rusticat, i anaven jugant amb aquests elements. I part del col·legi dels jesuïtes del 1883, obra de Joan Martorell, un dels grans arquitectes neomedievalistes, normalment més neogòtic, com després veurem una església, les Saleses. Aquí sí que es veu força clar com van reinterpretar o van agafar elements bizantins de l'antiga Constantinoble i de tants llocs de Grècia, per exemple, que encara perviuen per fer doncs, quelcom nou, però veiem el bizantinisme en l'elecció de l'art de mig punt, en els capitells, en comptes de ser doncs, en formes motius geomètrics o zoomòrfics, doncs hi ha aquests rotlles que serien com del iònic. També veurem a l'interior aquest toc neobizantí es pot veure clarament en el cobriment de mosaic, però alhora, ja per l'època, ja començava a destacar una gran generació d'escultors modernistes que abans que l'arquitectura entomés aquest nou llenguatge més lleuger, fluid, depurat, d'aquesta decoració carregada i encasillada. La diferència de la decoració eclèctica o eclecticista o vuitcentisme és que hi ha molta decoració, però està en un capitell o en un fris o en un quadrat, com veiem aquí la creu grega. En canvi, amb el modernisme potser no hi ha tant, però discorreix d'una manera doncs, més lliure a través de les superfícies. I el que dèiem, abans que l'arquitectura doncs, comencés a agafar aquestes noves idees de voluptuositat, de sinuositat, de superfícies mates, de floralitat, se li havia avançat l'escultura, com veiem aquí amb aquest seguit d'àngels o la mateixa àliga que ja doncs, presenten aquest toc de sensibilitat i melancolia en les expressions. I clarament aquest neobizantinisme, no només en el mosaic, o amb aquest mosaic fingit realment, perquè són lloses o rajoles de paviment hidràulic, es pot veure en la mateixa planta de l'església. Creu grega, que vol dir que les dues braços que es troben són de la mateixa longitud, i al centre, sobre el que seria el creuer, s'aixeca una cúpula com si fos una versió reduïda de la famosa de Santa Sofia. Hi ha els quatre que alhora aquesta cúpula central descarrega en mitges cúpules com un quart d'esfera que es troben doncs, rodejant la cúpula central.
Bé, ara estem tornant al que és el Ciutat Vella, estem pel carrer de la Boqueria, veient com juntament amb l'arquitectura doncs, també comença a aparèixer la publicitat, encara desdibuixats perquè s'han anat cobrint, repintant moltes d'aquestes plantes baixes, apareixen antics pòsters o antigues lletres comercials que inicialment estaven pintades, després per algunes botigues de més categoria doncs hi havia el vidre a l'àcid, també amb lletres d'or, amb pa d'or o lletres de plata, i ara quan fan restauracions en ocasions es recupera. Aquí aquesta finca, la que tenim a mà dreta, doncs també aquest llenguatge doncs, que combina elements històrics, com un arc de mig punt, en d'altres més de nous, com a la cornisa hem vist, i ara arribem al carrer Ferran. Carrer Ferran, que també és una reforma urbana d'aquest vuitcentisme del 1840. Inicialment, doncs, la renovació arquitectònica també perquè aquí a Catalunya encara no s'havia donat doncs, l'empenta no? Industrial que ja cap a aquesta hora, cap a aquesta època ja estava més consolidada, doncs no es va fer tanta obra, però sí que quan ja obrien carrer Ferran, aquesta via de connexió de punta a punta de Barcelona també era doncs, per una necessitat, perquè estava creixent la població i, com deien, doncs apareix el comerç. Hi ha aquesta dissociació entre el que és la manufactura i la venda, que abans es feia en el mateix lloc, en un taller, ara hi ha la fàbrica i en un altre lloc hi ha la botiga. Però en alguns llocs, com aquí precisament, continua la tradició del taller, com l'Ingenio, que és una de les tantes botigues històriques que malauradament han passat a millor vida perquè han agafat aquest moment de bogeria i de falta de planificació, de tot apostar-ho a un cavall. Òbviament els propietaris volen treure la major rentabilitat de les seves finques i doncs va estar a punt i estava tot escrit perquè fos substituït doncs, per alguna mena de Starbucks o botiga de souvenirs, però ara ni una cosa ni l'altra. Com bé saben, el drama doncs, que ha passat a Barcelona, fins que no tornin a ajustar-se als lloguers, el que són els salaris de Catalunya, doncs realment moltes botigues no tindran ni el d'abans ni el que tenien més abans, fins que no trobin una altra activitat. Però el mal ja està fet i les botigues històriques doncs, ja probablement no tornaran a obrir. Bé, continuem a la zona del casc antic. En aquesta ocasió ja estem doncs, per sota del carrer Ferran, els fanals també, un nou element. Tot al llarg doncs, d'aquests carrers veiem edificis més enfonsats i altres doncs, més cap a nosaltres. En ocasions veiem les dates que es van construint, 1847 acabem de veure, portals generosos, aquests arcs formes diferents, el que seria l'arc de mig punt, pilastres amb aquest acanalament tan clàssic, la qual cosa ens informa que el primer vuitcentisme, de cap al 1840-50, bevia molt del classicisme. Veiem un model que va triomfar força a Barcelona de balcó, com de ser un cilindre o una barra simplement doncs, de perfil quadrat, doncs es feia com aquesta mena de balaustrada molt estirada a la part inferior, com si fos una mena de gota molt allargada. Els portals es remarca doncs, amb una clau d'arc que sobresurt del portal i sempre aquesta diferència entre edificis antics i els moderns. Que aquí doncs, tindríem una versió reduïda de, del que després va ser la plaça Reial, amb aquests arcs de mig punt i entremig uns petits òculs, sempre aquests arcs de mig punt que descarreguen els pujants que estan encara decorats amb motius clàssics. Aquí veuríem una proposta lleugerament diferent, sempre hi havia doncs, aquest contrast, no? O aquesta opció entre portals arrodonits i altres doncs, amb la llinda plana. Tindria més un caràcter més romà, fins i tot el mateix balcó, i sempre molt de moda en aquesta època les plantes baixes amb aquest acanalament horitzontal,
com si fossin les grans lloses de pedra, mentre que les plantes superiors ja estava arrebossat. I aquí podem comparar el que seria premodernista, vuitcentista, amb poca decoració, amb un edifici doncs, que bàsicament l'esquelet és el mateix, 4 plantes, 4 o 5 plantes, l'obertura i l'alçada de les finestres el mateix, però ja té aquestes bandes acolorides, aquesta alternància com de ratlles, una amb un motiu floral, ja doncs, amb aquesta forma sinuosa del cop de fuet i l'altra amb un color pla, mentre que el que acabem de veure bàsicament doncs, té un sol color més auster i just al cim està coronat per un petit frontó que seria també l'element característic del classicisme. En el casc antic sí que podríem parlar de vuitcentisme primer o vuitcentisme més clàssic, mentre que ja a l'Eixample, també perquè és més tardà, estaríem parlant ja de premodernisme o ja plenament modernista, que el modernisme, part d'ell, com edificis del 1890, 91, 92, ja els classifiquem com a modernistes, tot i que encara estan al segle XIX. I aquí un petit monument, una font, el geni català, un fanal de Gaudí, que també ens informa doncs, de com encara no s'havien desenvolupat aquestes formes corbes i tan alegres, juganeres, imprevisibles, tot és lleugerament més rígid, veu de classicisme, però hi ha un classicisme que està intentant doncs, fer quelcom nou, en comptes d'un fanal sol, doncs és com una mena de canelobre. El mateix màstil té una forma doncs, més com d'agulla, en comptes de fer-ho tan cilíndric. Tot reposa sobre aquest prisma de pedra, en comptes d'iniciar-se des del sol el mateix fanal. Això seria una de les coses que ho fa més original. Està pintat no amb aquest color negre típic monocrom dels fanals, sinó que té aquest vermell, aquests daurats i fins i tot elements simbòlics mai abans vistos en el vuitcentisme corrent, com són aquests llargandaixos, que estan damunt d'una corona floral, sembla, invertida. Una obra d'un jove Gaudí de cap al 1878 que ja treia el cap i es feia evident doncs, que els seus dissenys eren força diferents al que es feia en aquell moment i que en pocs anys després ja inventaria una nova arquitectura com és l'arquitectura orgànica de la Sagrada Família o de la mateixa Pedrera. Aquí els porxos del Xifrer, finançat per un senyor que va ser negrer. Tota aquesta Barcelona que va fer possible l'Eixample i reforma de part de les finques del casc antic o obertura de nous carrers al casc antic com el carrer Ferran o la reforma de tot això del passeig marítim, on també hi havia muralles, va ser possible doncs, per les masies, pel tèxtil, però també s'ha de dir doncs, per gent que es dedicaven a aquest nefast negoci que es feia, sobretot s'enviaven esclaus a Amèrica. I per això aquí hi ha motius del comerç, a mà dreta el caduceu d'Hermes, aquest indi, d'Amèrica. També veiem el corn de l'abundància, un motiu molt antic ja des dels romans, un peix també del mar, veiem Neptú, tot coses referents al comerç, una àncora, al comerç, al mar, als americans o a Amèrica, perquè no només el senyor que doncs, va fer negocis a Amèrica i mals negocis també, però bons per ell, sinó que era una manera de dir gràcies al port, gràcies al comerç, gràcies a la marina mercant catalana, doncs som rics, no? O part de la societat, perquè també cada vegada més en aquesta època hi havia doncs, aquesta separació no? Entre una creixent classe obrera, però molt mal pagada, gairebé en termes de subsistències, i una burgesia que en un principi encara era relativament igualitària, perquè volien fer fora a l'aristocràcia i a l'església, i per això necessitaven que el proletariat els ajudés, però uns 40 anys després d'aquests edificis ja doncs, deien anem a fer-nos una casa ben gran, a l'Eixample, ja no optaven tant per l'igualitarisme. Bé, això era doncs primer estàndard, no una finca qualsevol,
en un dels llocs més cobejats de Barcelona, doncs perquè tenien el mar davant, tenien molta més llum, corria l'aire, no en aquests carrerons tan estrets, perquè quan es va fer, cap al 1836, un moment clau en la història no només de Catalunya, sinó d'Espanya, doncs perquè va haver-hi la desamortització de Mendizábal, que va alliberar molt de terreny, també doncs, la publicitat que comença a néixer en aquesta època, nous serveis, aquí de fet hi ha un dels restaurants més antics de Barcelona, els Set Portes, porxos, aquestes galeries o aquests corredors interiors, que és quelcom que no va acabar de triomfar a Barcelona, hi ha pocs exemples, però sí que en aquest conjunt dels porxos del Xifrer sí que es poden veure. Encara perviu la tradició de la pedra de Montjuïc, com podem veure aquí, totes aquestes lloses pel paviment, però alhora no és com el neoclassicisme, que està just davant, molt més rígid, molt més seriós i monocrom, sinó que ja això té molta més vida, molt més color. Es diu estil isabelí, perquè és de l'època d'Isabel II, i aquesta successió d'arcs de mig punt, part inspirat per França, per classicisme francès, sobretot la zona del Louvre, i just damunt de les llindes de les finestres, també un motiu, uns signes que es troben a la testera, hi ha urani amb una mena de compàs, que és el que controla els cels, i la part central, el cos central, està lleugerament més sortit que els laterals i alhora es magnifica amb aquestes pilastres que estan entremig de les finestres de l'anomenat ordre gegant, ordre colossal. La qual cosa podem veure que cap a aquests 1830-40 es torna a posar de moda, ja s'havia posat de moda, el neoclassicisme, però no els acaba de convèncer perquè és com molt de mausoleu, molt fred, el neoclassicisme, i partint de la base d'aquests elements decoratius com pilastres, acanalaments, etc., doncs li dona una mica més de vida amb aquests arrebossats de diferents colors. Però, com uns 30 anys després, comencen a estar una mica farts d'aquest neoclassicisme, que de fet ja es venia assajant el classicisme des del Renaixement. No s'acaba de convèncer i diuen anem a veure en altres fonts. Per fer quelcom nou no podem estar sempre combinant elements del de sempre, dels grecs i els romans, o tornant a lo més pur del que havia sigut els grecs i els romans. Potser que mirem també una època molt llarga de les nostres civilitzacions i que van conformar, de fet, les nostres nacions, l'edat mitjana. L'edat mitjana doncs, té el romànic, però també té el gòtic, que és quelcom que també es pot reinventar de moltes maneres. I aquí veiem la diferència entre el que seria un neogoticisme pur, que intenta passar bou per bèstia grossa, amb una nova arquitectura historicista que sí que agafa l'arc apuntat o la verticalitat, però li dona nous elements, com ho cobreix de ceràmica, també utilitza zones amb tàpia, combina totxana amb pedra de Montjuïc. És tot un desplegament de disseny diferent al que seria la forma exterior més monocroma de pedra de l'època gòtica. Amb la qual cosa, doncs, el neogoticisme, com a mínim, el de Joan Martorell, de quan data aquesta església de les Saleses, seria més policrom i polimaterial, mentre que l'arquitectura gòtica seria més de l'exterior, perquè a l'interior tenim els vitralls, de l'exterior seria més monocroma i tot fet amb un únic material, que és la pedra, ja fos calcària en algunes contrades o aquí a Barcelona, doncs la pedra sorrenca. I acabarem a l'Eixample un altre cop amb aquests característics xamflans, en el que van ser un dels primers edificis models de com els promotors o l'Ajuntament volia que es fes la resta dels edificis que estaven a disposició de la gent per comprar els solars i després doncs, per especular fent diferents plantes. Que de fet no van deixar especular molt, sí que després va obrir la veda i van començar a afegir més plantes i es va ocupar els patis interiors de les mansanes que tenien que haver estat obert
haver estat oberts a la ciutadania per gaudir d'una ciutat verda, una ciutat jardí, però inicialment, de fet, Cerdà, es diuen les cases Cerdà, de fet. Cerdà doncs, va voler mostrar aquest model igualitari. La diferència, per exemple, de la Casa Batlló o tantes altres, la planta principal sí que té un balcó més gran, però tampoc és molt diferent de les altres. I la segona planta amb la tercera és pràcticament igual. I la tercera amb la primera també, excepte potser el balcó central, que també és diferent, està en voladís, a diferència dels altres, que estan en el mateix pla de la paret per qüestions estètiques, per no abusar de la monotonia. I té aquests motius pintats entremig de les finestres, amb diferents al·legories, com també just a l'altra banda del xamfrà, sí, d'aquesta cruïlla de carrers, l'altre xamfrà, doncs també forma part d'aquestes cases Cerdà, que és el que va passar amb l'Eixample. El primer Eixample, cap al 1867, a les cases Cerdà, doncs mostrava aquest caràcter democràtic. També perquè la burgesia doncs encara no havia nascut, o l'alta burgesia no s'havia diferenciat tant, no eren multimega milionaris i no tenien aquesta voluntat de poder i d'hegemonia respecte a les menestrals, els botiguers, la petita burgesia o, òbviament, la classe obrera. De fet, l'Eixample, la idea d'Ildefons Cerdà, que era un socialista utòpic, com Narcís Monturiol i tants d'altres, era donar una solució al problema habitacional dels barcelonins, de totes menes i de totes classes, que vivien amb massa densitat a les finques i que també vivien en finques o en carrers poc higiènics, amb poca ventilació, amb poca llum. I va ser la idea de Cerdà de dir anem a fer sostres més alts, carrers més amples, de tal manera que tot estarà més ben ventilat, els mateixos xamflars, de manera d'obrir la vista. Aquesta idea al mig de les mansanes, aquests blocs d'edificis que són com una hectàrea, que hi hagués accés des de l'exterior, de tal manera que es pogués caminar entre patis de mansanes, aquests jardinets, de fet en alguns estan recuperant, però en poques dècades, ja quan comença a impulsar-se el modernisme, aquest model de finques ja passa la història, aquesta regularitat, i ja les primeres plantes, abans que hi hagués l'ascensor, eren les més cobejades, ja comencen a destacar-se perquè tenen una gran tribuna i estan més decorades que no pas les plantes superiors. I amb el modernisme també s'abandona definitivament, tot i que després, cap als anys 20-30, va tornar, així com també es va imposar durant 30 anys durant el franquisme, se van abandonar aquests motius clàssics, com aquí aquesta forma de fer els balcons de pedra, que es diu balaustrada, que és com una mena del fruit de la magrana, com si estigués més allargat, l'estirés entre les dues bandes, i també a la tercera planta es pot veure pintat aquesta mena de trompe-l'œil, una gran execució del pintor Bellamini, sembla realment que com si estigués fet de marbre, amb cert relleu, però tot està pintat, tot és pla. A la tercera planta, aquests frontons que podrien ser d'un palau barroc, això ja s'abandona. Amb la qual cosa, com a resum, podríem sintetitzar que el vuitcentisme va ser aquesta arquitectura que ja es comença a fer per ciutats que comencen a guanyar força més població i que necessiten una producció arquitectònica més en sèrie, que alhora els arquitectes i urbanistes conscients de que estaven formant part d'una societat canviant que poc tenia a veure amb el que s'ha anomenat ancien règim, estan intentant crear quelcom de nou, que s'avingui, que representi aquests nous valors, però sense acabar de forjar res nou, sí que recuperant elements antics, com l'arquitectura romana i grega, o fins i tot amb elements dits clàssics que s'havien fet servir amb el Renaixement i Barroc, sí que aportant color o en algunes ocasions
depurant-ho i, sobretot, la participació d'un estil que havia sigut oblidat durant uns 500 anys o 400 anys, com és el gòtic, tot plegat, doncs va crear un nou paisatge urbà a les nostres ciutats.